El barri de Sant Pere ha estat el primer en celebrar una nova sessió del Consell de Barri. Aquest dijous al vespre, l'Ajuntament de Banyoles ha iniciat una nova tongada de reunions amb els veïns de les diferents zones de la ciutat. Aquestes sessions serveixen perquè els ciutadans puguin fer arribar directament a l'equip de govern suggeriments i qüestions que fan referència al seu barri, però també perquè des del consistori s'informi de les actuacions que s'hi fan. El que intentem és que la gent ens faci arribar tots els seus suggeriments i que ens expliqui les necessitats del barri. Principalment els nostres objectius és saber principalment les necessitats que té el barri. Durant la reunió s'ha donat compte del que s'ha fet i fer un seguiment dels suggeriments que es van fer en reunions anteriors. D'aquesta manera s'explica el que s'ha fet i què no s'ha pogut fer i s'expliquen, per tant, els motius d'aquestes decisions. A banda d'això, també s'expliquen els projectes de ciutat que afecten el conjunt de la població i s'aprofunditzen els projectes de barri. La sessió s'ha tancat amb un apartat de prec i preguntes en el que els ciutadans poden donar les seves opinions i suggeriments. Els consells de barri jo crec que són una molt bona eina per apropar-nos al barri. Jo com a regidora de participació també el que intento és acostar-me al barri uns dies abans per veure com està i per tant ens permet doncs, estar a prop del ciutadà a cada un dels barris i en cada una de les zones de Banyoles. I l'objectiu que tenim és anar ampliant la línia de consells de barri i per tant cada vegada poder fer més consells de barri. La resta de consells de barri es faran durant aquest mes de novembre i fins al 13 de desembre. Els dies 12, 15 i 29 de novembre es faran a les Rodes, Can Puig i Mas Palau, respectivament, i els dies 3, 10 i 13 de desembre als barris de la Farga, Canaleta i Vila Olímpica.